El padró és la clau que obre les portes de la sanitat i de l'escola públiques. El problema és que en aquest país es fan còpies de la clau el primer que passa, sense revisar si ha entrat il·legalment, si té el passaport caducat, si disposa d'un contracte de lloguer en vigor o si realment viu a on aspira a empadronar-se. L'administració local és qui ha de parar el cop, qui ha de verificar la documentació, qui ha de fer inspeccions policials que confirmin la residència, qui ha de detectar sobreocupacions i qui ha de desestimar l'empadronament quan hi ha raons legals que ho justifiquin. A Ripoll ho fem. Però no a tot arreu hi governa la terrible extrema dreta independentista. Hi ha viles i ciutats que no tenen tanta sort. Ningú controla ni fiscalitza el seu padró i tothom que entra per la porta pot enregistrar-se i sol·licitar la targeta sanitària al cap de 5 minuts. És la ruïna d'un país. I l'administració catalana no només tolera aquest frau, sinó que el reivindica i l'esperona amb decàlegs absurds que pretenen obligar els ajuntaments a empadronar tothom a ulls clucs i sense fer preguntes. I quan surt un batlle que planta cara, que fiscalitza el padró, que desestima empadronaments, que denuncia els sosterrandaments fraudulents i que sanciona les sobreocupacions, comença a rebre cartetes. Cartetes de la Generalitat, cartetes del delegat del govern espanyol a Catalunya, cartetes del síndic de Greuges. Mai en tota la meva vida havia rebut tanta correspondència. És una vergonya que se m'increpi per evitar i perseguir el frau mentre s'eximeix de tota responsabilitat els batlles que el permeten. Abans que Aliança Catalana guanyés les eleccions a la capital del Ripollès, ningú s'havia plantejat que calia controlar i fiscalitzar el padró. Ara, formacions que fan pactes antifeixistes contra Aliança dins aquesta cambra intenten imitar-ne les accions i implantar-les als seus municipis. Som l'exemple a seguir. I mirin que tothom ens deia no podran fer res. Doncs per no poder fer res, Déu-n'hi-do com hem esvalotat el panorama polític. Les formacions d'aquesta cambra que han ostentat batllies, sense excepció, han consentit i perpetuat la mala praxis, inscrivint immigrants de manera fictícia i fraudulenta i permetent-los accedir als serveis públics sense prèvia contribució a les arques. A través del padró, aquests individus han accedit a la cobertura mèdica del sistema públic, a l'educació obligatòria gratuïta, a beques de transport escolar, a ajudes i habitatge social, a xecs per alimentació. Gràcies al padró han pogut acreditar arrelament social, regularitzar la seva situació administrativa i fins i tot votar a les eleccions. Semblava un full sense importància, al volant del padró. És evident que cal canviar les lleis vigents, que els ajuntaments han de tenir la potestat de denegar empadronaments si aquests es sol·liciten amb un visat de turista o un passaport, en comptes d'un permís de residència. Empadronar immigrants il·legals no hauria de ser una obligació, hauria de ser un delicte. Fins que les administracions superiors no entenguin això, serem incapaços de frenar l'efecte crida immigratòria actual i de garantir la pervivència d'uns serveis públics de qualitat. Si no prenem mesures en aquest sentit, les màfies que trafiquen amb humans continuaran operant a casa nostra, continuaran signant sosterrandaments il·legals i continuaran estafant els seus propis compatriotes. Fa amb prou feines un mes, la consellera d'Igualtat i Feminismes, la senyora Menor, va negar que hi hagi cap problema de fraus massius d'empadronament a Catalunya i va arribar a dir a la Comissió de Drets Socials que les principals irregularitats detectades en el padró són per defuncions o canvis no notificats de domicili. A quin món viu vostè? Vingui a Ripoll, que li ensenyaré les llistes. D'ençà que fem comprovacions policials a domicili, i tot i haver-ho esbombat per xarxes socials i mitjans de comunicació, hem hagut de desestimar el 19% de les peticions de padró per frau. El 19% a una vila on tothom sap que hi governo jo i que per tant no s'empadrona fraudulentament ningú. I tot i així hi ha un 19% d'intents d'estafa. Imagini's els municipis on governen vostès, o els comuns, o la CUP. De quins percentatges devem estar parlant? I cal que li digui de quina nacionalitat són els qui pretenen estafar els contribuents ripollesos? O ja s'ho imagina? Ja ho sap, oi?
Visca Ripoll i visca Catalunya!